El imatge teniu a Antonio Francés, que es el alcalde de Alcoy, candidato pel PSPV-PSOE y secretario general de Socialistas Alcoyans. Comencem. Bé, de nuevo así en el análisis, anem a hablar de política, anem a hablar de elecciones, anem a hablar, ya vos lo he dicho, o l'heu vist en Antonio Francés, está así, vosotros, muchas gracias por venir a Pagina 66, y anem a analizar, ¿no? Gracias a vosotros por convidarme. Bé, lo primero que res, anem a hacer ahí un regreso al pasado, ¿no? Anem a hacer un flashback, y anem a aquell 12 de juny de 2011, si no recuerdo mal, que va a ser el día de la proclamación como alcalde. Van a hacer instants después una, anem a veure aquestes imatges, una entrevista, ahora les tenemos ahí enseguida. Y bueno, pues en esa entrevista él preguntaba sobre, bueno, pues sobre esa intención o esa voluntad que ni había de hacer un ajustamiento importante o de hacer una lluita contra el déficit y sobre si ese ajustamiento podía suposar en algún momento algún entrebanc per a la economía local. Ahora han pasado casi 4 años, ese ajustamiento, bueno, pues ahí sí que ha habido una disminución de ese déficit, pero ¿penses que ha significado que això ha sigut així, pero no hi havia més remei? Bé, la verdad es que cuando vamos a entrar, todos sabemos que la situación económica era terrible. Al Ayuntamiento de Alcoy eran un de los ayuntamientos más endeudados. Estamos hablando más del 100% de endeudamiento al Ayuntamiento de Alcoy. Teníamos 9 millones de facturas per pagar. Eso quiere decir proveedores que tardaban más de un año en cobrar las seues facturas y un déficit de 4 millones y medio de euros. Davant d'aquesta situació, i recordo perfectament aquesta entrevista, perquè va ser la primera entrevista que em van fer com a alcalde, no? I va ser en este mitjà, en Pàgina 66, que hi havia un nivell d'incertesa important perquè és difícil gestionar i iniciar un camí amb una situació econòmica com la que es vam trobar. Però tenim molt clar que en els ajustos que n'hi havia que fer, per a poder sanejar l'Ajuntament d'Alcoi, no estaven disposats a renunciar a les coses que realment afectaven a la ciutadania. No anàvem a caure en la trampa que ha fet el Partit Popular en molts ajuntaments, en la Comunitat Valenciana, i ho hem vist, o a nivell de l'Estat, que també estem veient-lo i patint-lo, de reduir serveis, de retallar en serveis bàsics per a la ciutadania, sinó que havíem d'aconseguir quadrar els comptes públics, sanejar l'Ajuntament, sense deixar a ningú de costat, sense que la ciutadania, i especialment aquells que més necessitaven en aquests moments l'ajuda, la solidaritat, la col·laboració de l'Ajuntament, que no sentiren desemparats, que no sentiren que el seu Ajuntament no estava ahí per atendre-los, no estava ahí per respondre a les seues necessitats. I això, 4 anys després, hem demostrat que és possible, que ho hem aconseguit, que hem renunciat a moltes coses, i això ho sabem, però que lo important, que és estar al costat dels que de veritat estaven patint les conseqüències de la crisi, això ho hem fet possible. Hem estat al seu costat i hem pogut atendre una situació dramàtica per a tantes i tantes famílies alcoyanes. Mentre parlaves hem vist aquestes imatges, jo vaig a demanar que el gires, ahir justament tens el monitor, ara pues, tornen a eixir, i bueno, ahir està aquesta entrevista, són 4 anys, bueno, mentre isques tu l'entrevista no hi ha problema, quan ells, jo es nota el pas del temps i els quilos perduts, mare meva. Però un poc la qüestió és, tu mires aquestes imatges i recordes aquest moment, aquests inicis de, bueno, pues de legislatura i de camí, bueno, pues com a alcalde, i quines coses de les que aquest Toni Francés que veiem ahir en aquesta sala tenien el cap s'han pogut fer i quines no, i quines coses, clar, les que no sé que no vas a dir-me-les, però bueno, quines coses t'has deixat o quines coses t'hagués agradat poder fer-hi? No, vaig a dir-te tot, no? Perquè jo crec que el positiu d'aquests 4 anys, que com dia hem tingut que renunciar, no només nosaltres com a govern, sinó la ciutadania, a moltes coses, el bo és que
podem explicar a què hem renunciat i per què hem tingut que renunciar. Perquè no ha sigut per incapacitat, no ha sigut per falta de voluntat, no ha sigut per falta de ganes, sinó per la força, no, dels fets i de realitat. La veritat és que quan em vas fer aquesta entrevista no sabíem la meitat de la meitat de lo que realment hi havia en l'Ajuntament d'Alcoi. I tu saps perfectament, i tots els que ens segueixen saben que les sorpreses en 4 anys han sigut contínues, no? Sentències que ens han vingut en contra, despeses i gastos que no estaven previstos i que s'han vingut a contrapreu, perquè no tenim tota la informació. Quan un està en l'oposició i té d'enfront a un govern poc transparent, poc clar i que no dona tota la informació, al final trobar sorpreses. El bo d'aquesta situació ara és que nosaltres acabem la legislatura deixant no només l'Ajuntament sanejat, deixant els comptes clars, sinó que el que vinga, i espero que continuï el govern actual, però el que tinga la responsabilitat de governar a partir de les eleccions de maig sap en el que va trobar-se i sap un objectiu que es va marcar des del principi de la legislatura, i jo crec que és la màxima que s'ha de seguir per part de qualsevol governant, és deixar les coses millor de les que te les vas trobar. Això és el que vol qualsevol pare o mare de família, deixar els seus fills millor situació de la que ell va tindre en el seu moment. Això ho deixem. Deixem una situació sanejada de l'Ajuntament, deixem millors condicions per a poder acometre les inversions. La teva pregunta, que no vull que l'oblidis. Ahí, que si no, ja saps que jo pia, jo te m'ho apunte. No vaig al·ludir-la. Què coses, quines coses voldríem o s'havien plantejat fer i no hem pogut fer? Són moltes. Són moltes perquè un ajuntament, al final, per a transformar una ciutat necessita poder fer inversions. Inversions que hem estat 2 anys sense poder acometre per la situació econòmica que ens vam trobar. Això representa tindre que renunciar a qüestions que la nostra ciutat necessitava i continua necessitat i que no hem pogut fer. I posa, per exemple, el tema del sòl industrial. A mi m'agradaria haver ampliat el sòl industrial a la nostra ciutat, haver pogut deixar preparat aquesta oferta de sòl industrial que la nostra ciutat necessita per al seu futur i que hem pogut preparar en el pla general, però s'ha quedat dibuixada, no s'ha quedat preparada per a la seva execució. És una qüestió fonamental i que en aquests 4 anys no hem pogut fer i que tindrem que fer en els 4 anys que venen. És una sòl industrial independent al de Coïnova. Sí, la resta que n'hi ha en el Pla General. Sí, saps que en el Pla General contemplem una ampliació de sòl industrial molt important, una d'alt valor afegit, vinculada a un parc tecnològic, a un espai de la innovació en la zona de Pagos, zones d'innovació, àrees d'innovació dins del casc urbà, que és l'aposta que estan fent les grans ciutats europees que aposten per la innovació dins del seu entorn urbà, i això ho tenim avançat, però no hem pogut deixar-ho, diguem, en l'estat que ens ha agradat, que ja és disponible per a que puguen iniciar activitats econòmiques en aquest entorn. També és cert que la realitat econòmica és la que és i tampoc acompanya aquesta demanda que també requereix, no?, qualsevol plantejament per a poder oferir espais per a la promoció econòmica. Però si els espais estan preparats quan arribi? Sí, administrativament estarà preparat, però no en el grau d'abans que ens haguera agradat. Aquest és un exemple, no?, fonamental, molt important. Un altre és, per exemple, la remodelació d'Entensa, un altre projecte importantíssim. Que això no arriba per eleccions, no, és impossible. M'hauria agradat l'any passat haver-ho fet. Era la intenció nostra, saps que va vindre una sentència de 3 milions d'euros que es va canviar tota la previsió que teníem als pressupostos, van tindre que fer front a aquesta sentència i no poder fer inversions productives a la nostra ciutat. Enguany serà una realitat, noves eleccions, això no és lo important en aquests moments, lo important és que ho deixem en la financiació per a poder-ho fer i en el projecte ja avançat per a poder executar i que sigui una realitat el 2015. El fet de la data electoral, sincerament, a mi no em preocupa,
però ja dic, perquè acabem el mandat deixant els diners per a que aquest projecte sigui una realitat en 2015. Després parlem de les eleccions, de dir, el que vinga després, bueno, el puzzle, perquè això, no, ese saló de plenari serà un puzzle complicat, després parlem d'ell. Anem avançant cap a la campanya electoral. Fins ara, des de que n'hi ha democràcia, és en les eleccions municipals, bueno, pues s'han tret els cromos. He dit, mira, que jo he fet això, jo tinc a Messi, tu tens a Ronaldo. Bé, els governs han tret els cromos de les coses que havien fet durant la legislatura, i aquests 4 anys anteriors. Bé, per la situació, per totes aquestes coses que estaves comentant, cromos ara mateix bueno, pues no n'hi ha massa. Què no va presentar a l'electorat de dir, mira, independentment d'aquestes coses, vaig al meu terreny, al terreny de la publicitat. Complicat explicar publicitàriament en una campanya electoral. Quines coses tangibles o quines coses que la gent pugui entendre aneu a presentar? Jo crec que no és complicat. No és complicat perquè la gent entén perfectament què ha representat aquests 4 anys, què és el que s'ha fet, i hi ha algo molt important en publicitat, tu que eres un expert. En publicitat és important poder comparar i poder dir què s'ha fet al COI i què s'ha fet a altres ciutats, què és el que s'ha aconseguit i quins han sigut els èxits en una situació endiablada, una situació que no s'ha conegut mai, i a pesar d'això, què és el que ha fet aquest govern. Com deia, aquest govern el primer que ha fet és l'objectiu número 1, perquè d'això depèn poder fer la resta de coses, que era sanejar l'economia de l'Ajuntament. L'Ajuntament no podia, no era sostenible, no podia aguantar ni un dia més si no es posava coto al desman que n'hi havia en els comptes de l'Ajuntament. I això ho hem fet, i ho hem sanejat, i hem passat de ser un dels pitjors ajuntaments econòmicament a ser un dels millors d'Espanya econòmicament. L'Ajuntament, dels 10 ajuntaments de tota Espanya, del tamany que siga, que més ha reduït el seu deute, que ha aconseguit en 2 anys sanejar els comptes, que ha aconseguit que els proveïdors passen de pagar, de cobrar a 1 any, a cobrar a 20 dies. Aquest èxit demostra... Anem a explicar-ho dels 20 dies. No, 20 dies des de que la Junta de Govern aprova. Des de que la Junta de Govern s'aprova. Abans, des que la Junta de Govern s'aprova, tardava 1 any. Vol dir que si des de que es registra fins que passa per Junta de Govern passen 15 dies o passen 20 dies, pues suma-li a l'any eixe del que parlaven, esos 15 o 20 dies. Però ningú proveïdor avui en dia es queixa, ningú proveïdor reclama a l'Ajuntament perquè tarda en cobrar. Fa 3 anys n'hi havia regidors que no feien altra cosa que intentar aguantar els proveïdors perquè continuen treballant per l'Ajuntament, perquè no ens tallaren la llum, perquè no ens tallaren els serveis, perquè les empreses no abandonaren els serveis, perquè era insuportable el que treballa aquest Ajuntament en pagar. Però a part d'això, com deia, hem atès totes les necessitats socials que n'hi havia a la nostra ciutat. Hem més que duplicat les ajudes socials, hem creat programes nous per atendre a les famílies, per exemple, les beques de menjador, en ajudes que no existien fins ara. Hem aconseguit fer una política de promoció econòmica que en aquest poble no s'havia fet mai. I projectes com l'Àgora, ahí estan els resultats. No només en la capacitat per atraure gent, per a introduir noves formes d'entendre l'economia i d'entendre el teixit empresarial, sinó en resultats de creació d'empreses que ha portat l'Àgora. Però en política de joventut, una altra matèria que des de feia 12 anys no s'havia fet res per als nostres joves, s'ha demostrat la voluntat d'estar al costat dels joves. Anem a posar en funcionament en les properes setmanes un centre juvenil que era un requeriment, que era una exigència de molts pares, de mares i de molts joves que no tenien on anar, que no tenien la possibilitat de tindre un oci alternatiu, un lloc on formar-se, un lloc on aprendre, un lloc on compartir amb els joves noves experiències. Això va ser una realitat en aquesta legislatura, en el CCJ, que com dic posarem funcionament d'ací poc. Infraestructures com la remodelació del pont de Sant Jordi o com la millora d'espais públics que hem aconseguit en aquesta legislatura, que diria, mira, el pont de Sant Jordi molts anys fa que parlem d'ell, més de 20 anys. Aquest Ajuntament va tindre fa 5 anys la possibilitat d'invertir 12 milions d'euros en les inversions que volguera l'Ajuntament, en el Plan Zapatero.
ni es va fer en tensa quan tenies la possibilitat de dir tinc els diners. Això, anem a recordar que va ser un poquiu antes de les últimes eleccions municipals. Correcte. Un... 6 mesos. Sí, va ser 2009 i 2010. El Pla Zapatero 1 i 2 va ser dos programes diferents, però que en total més de 12 milions d'euros per a invertir l'Ajuntament el que volguera. Inversions importants i urgents que tenia la ciutat no es van a cometre. Es va destinar a altres coses, unes més justificades i altres menys. Però nosaltres, a pesar de les dificultats, inversions importants, anem a poder fer, és cert que no puc fer els dos primers anys perquè no hi havia possibilitat legal de fer inversions, però ara van a ser una realitat. Hem demostrat que en cultura, per exemple, hem aconseguit que sigui la població del País Valencià on més oferta cultural n'hi ha. Afortunadament perquè tenim un teixit cultural viu, actiu, en ganes de fer coses, però també per l'aposta d'aquest govern. La qualitat de la red, la xarxa expositiva que tenim a Alcoi no la té ninguna capital de la Comunitat Valenciana i la té Alcoi. La té Alcoi perquè hi ha una aposta per la nostra cultura i estem convertint-nos en referents de la cultura al País Valencià. Estem demostrant que sense recursos, sense ajuda de ningú, estem aconseguint no només no reduir en serveis, no reduir en polítiques públiques, sinó incrementar-les. Ese és el gran valor. Els cromos, els Messi, els Cristiano Ronaldos, que, perquè no diguin que som del Barça, que tenim i que podem demostrar davant de la ciutadania. Quan altres ciutats l'únic que han fet en aquests 4 anys és reduir serveis i castigar a la població. Tu no eres massa futbolero? Sí, no? Un poquet. Tu eres del Barça? Sí. Vale. Ja tenim titular. Toni Francesc és del Barça. Bé, parlant d'equip, bueno, eres l'encarregat final de signar aquesta llista de candidats. Dels 25 regidors, o més els 3, són 3 reserves, crec. Aquests 25 o 28 noms que van en aquesta llista per a les eleccions municipals, perquè al final, així, per molt que el sistema diga que són uns cartells en una persona, realment tu el que es vota són els regidors, després entre ells els regidors i l'alcalde, però bueno, això almenys és la teoria. Després la pràctica és que el primer és el que és l'alcaldable. Quin serà l'equip que durà el PSPB-PSOE per a les pròximes eleccions? Bé, primer que res, el mateix, sí que algun parell de canvis. Vull valorar que res de, ha sigut una legislatura, tots sabem, molt difícil. Molt difícil per tota la situació política, econòmica i social que hem patit a la nostra ciutat i al conjunt d'Espanya, i res de tots els èxits que s'han produït en aquesta legislatura ha sigut possible sense l'equip de persones que he tingut. I estic molt orgullós de tots els regidors i regidores que m'han acompanyat durant aquests 4 anys i que han fet en la seva entrega, en el seu treball, en la de seva tots. Voluntat i el seu compromís. Sí, de tots, tots. De tots, absolutament. Des del primer any tots també, no? De tots, vale. De tots. Que m'han acompanyat i que han format part del meu equip. Ara ve un altre procés. De fet, els socialistes presentarem la llista la setmana que ve, el divendres que ve serà ratificada per l'Assemblea, i és un procés que mai és fàcil, perquè al final tens que triar de tanta gent bona, de tanta gent en ganes, en il·lusions, en compromisos amb la ciutat d'Alcoi, n'hi ha que ordenar la llista, no? I això no és mai fàcil. Però va ser una llista que sí que podria dir que va combinar la continuïtat amb, evidentment, una renovació que sempre també és necessària, però el que és el gros de l'equip que ha estat acompanyant-me durant aquests 4 anys va continuar. Què canvien més, davanters o defenses? Bueno, n'hi ha que fer un equip. Nosaltres som sempre un govern de davanters, d'atac, de fer gols i de guanyar els partits, no? Sí, jo pregunto, de 7 canvien 2? Del 7 massa, 2, canvia 3. 2? Pues no vas de ser caminat. Esperarem uns dies. Esperarem uns dies. En l'últim any anem a començar a parlar ja d'eleccions pròpiament dit, però abans d'entrar en el COI, bueno, pues anem a fer una mirada general, perquè realment en l'últim any hi ha hagut
Un terratremo, ¿no? Pitjor quasi pot ser que de lo de Albacete, o millor, depèn també la ideologia de cada un, no? En el vostre cas, en el cas del PSOE a nivell nacional, s'esperava que l'efecte Pedro Sánchez fora igual o superior, fins i tot, perquè és més guapot, que l'efecte Zapatero. Bueno, pues la qüestió eixa, com la veus tu? Realment, la irrupció de Podemos, que toca una part de l'electorat, està clar, eixe canvi, tot això, com veus tu, que de cara a eixe grup de persones que voten més en clau de partit que no en clau de les 25 persones d'eixa llista local, com creus tu que pot afectar? Bé, jo crec que el tindre un secretari general com Pedro Sánchez va ser un encert, no? Perquè demostra un caràcter nou, una nova forma d'entendre la política, està demostrant que el que diu o defensa allà on va i que creu allò que defensa, no? És una persona autèntica, amb conviccions fortes i que va permetre al PSOE sumar i aportar en una situació molt complicada i molt difícil políticament per a qualsevol partit. Però crec que aquesta elecció i el treball que està fent Pedro Sánchez i tot el seu equip va servir per a aportar a tots els nivells i per tant és un puntal molt important per a nosaltres i que va servir, no?, per a demostrar que els socialistes som l'únic partit de l'esquerra amb capacitat de transformació de la nostra societat i amb voluntat d'estar al costat de la societat espanyola i d'estar al costat per a donar resposta als problemes reals que n'hi ha, amb propostes reals i que donen els resultats que realment volem. Ara, fa uns dies, en Madrid, és Madrid, però aquestes coses, sobretot quan són en Madrid, tenen projecció nacional. Bueno, bé, s'ha postulat Ángel Gabilondo per a la presidència de la comunitat autònoma, per estar allà. A mi em ve una reflexió al cap, fa 20 anys, no s'ha vist lo de la cançó, no. Fa 20 anys que, bueno, pues, el seu germà va posar contra les cordes en una entrevista a Felipe González i a partir d'ahí, bueno, pues, poquet a poquet allò es va desdibuixar i es van perdre les eleccions. Ara pareix que aquesta persona pot servir de tot el contrari, en la mateixa família, quines coses, no? Penses que aquesta persona en la qual vosaltres teniu certa relació, l'heu dut dos o tres voltes al coll, Ángel Gabilondo, penses que aquesta qüestió pot ser positiva de cara a vosaltres? O sigui, sí, en el coll, aquesta imatge, penses que pot ser positiva o com és Madrid? Bueno, jo crec que poder comptar el Partit Socialista en una persona de la magnitud, no?, d'Àngel Gabilondo, sempre és bo, és positiu per a tots. Primer és positiu per als madrilers, no? Tinc la sort de tindre una relació molt bona amb Àngel Gabilondo. Manolo Gomicia, el tinent d'alcalde, ha estat com a assessor del Ministeri, com a assessor d'Àngel Gabilondo durant molts anys al Ministeri, i ens uneix una relació molt, molt estreta, no? I el que ha tingut l'oportunitat de compartir amb ell, de conversar tranquil·lament, sap la capacitat intel·lectual i el compromís que té amb la societat, no? I amb aquesta voluntat de transformar i de millorar la vida de tots. I hi ha algo molt important que és en política, que és què podem fer per a que els demés puguen ser un poquet més feliços, no? Que és el que al final uno busca en política, no? La felicitat de la resta de la ciutadania. I això suposa un actiu importantíssim per a tots els socialistes. Primer, com dia, per als madrilenys, però sens dubte va tindre un resultat favorable a tots els nivells per al Partit Socialista. Ho has dit sense voler, que podem fer la següent pregunta. Sí. Així anem filant este mes, no? Que siga breu, una doble opinió sobre Podem fora, o sea, en el conjunt de l'Estat i així al coll. Bé, jo crec que Podem és una força que ha sabut connectar molt bé en una part de la ciutadania i que està aconseguint uns resultats, no? En principi en enquestes, també en les europees va ser un resultat molt bo, que denota aquesta capacitat, no?, de connexió. Falta per demostrar si tot el que proposen realment
que és el que em preocupa a mi, no? Perquè jo sempre en política he procurat, com a alcalde i com a candidat, traslladar a la ciutadania aquelles coses que crec que després puc fer, perquè en política estem acostumats molt a prometre coses que després no es poden complir. De fet, un dels balanços que nosaltres podem fer és que de tot el que vam prometre en campanya, aproximadament un 70% hem aconseguit fer-ho. I el que no hem aconseguit, com dia, podem explicar per què. Això és molt important perquè pot passar com en Grècia, no? En Syriza, que va guanyar unes eleccions amb unes promeses que un mes després s'han vist que no es poden complir i ha tingut que cedir i doblegar-se davant de la Unió Europea en aquestes negociacions. Ara volen vendre que no, que ha sigut un èxit, però tots sabem que al final la troika ha sigut inflexible i que Syriza no ha pogut complir ni una sola de les promeses electorals que va fer. Això sí que em preocupa, però bueno, crec que és un partit molt a tindre en compte i molta habilitat política per a poder connectar en la ciutadania en un moment molt, molt especial. A nivell d'Alcoi, a mi em sorprèn, no?, la decisió de Podemos de no presentar-se a nivell local. Entenc que com a estratègia electoral, per a no descobrir les cartes, per a no demostrar el que realment poden fer i no poden fer, volen jugar a les autonòmiques i poden jugar a les nacionals i no volen jugar a les municipals, que és on no es pot enganyar, no? On està el tu a tu, a uno el que promet després quan va a comprar el pa, quan va a fer-se un cafè, quan va a l'escola, quan poden dir-te tu vas dir que faries això i no ho vas fer, que és el que ens passa a nosaltres. Ahir no volen donar la cara, jo crec que... Tu els coneixes personalment, com ho veus? Bueno, jo conec alguns membres perquè molts d'ells pues, formen part d'Esquerra Unida i després ha sigut desencantat d'Esquerra Unida, començant pel portaveu, pel representant de Podemos en Alcoi, que està sempre vinculat al Partit Comunista i per tant el Albert Fredo, que està sempre molt vinculada políticament a un partit concret i després ha quedat desencantat. Però em preocupa això, no? Jo crec que una virtut del Partit Socialista és que donem la cara en tots els àmbits. I quan uno dona la cara, pues, hi ha voltes que és bé, que és mal, però ahí està per a donar resposta a la ciutadania. Quan uno s'amaga en determinats àmbits, ells tindran que explicar per què ho fan. No? Un número, vull que un número. Un número. Projecció de resultats. Molts regidors tindreu vosaltres, el PSPP i el PSOE. Bueno, això és fer política ficció, no? Sí, ja, és divertit. Les pel·lícules més seguides són les de ciència-ficció. És difícil fer una projecció també per la situació política que estem vivint. Vosaltres sou els únics que tenim una enquesta de fa uns mesos? Però... No sé, això ho diuen, però no... Sí, no, però sí que ho diuen. Però no crec que és tot el que diuen per ahir. Sí. Jo sí que sé que també la millor enquesta, no?, per a un partit com nosaltres, que està a peu de carrer, que està en contacte directe amb la ciutadania, que escolta a tots, que rep les crítiques i també les felicitacions i que pot polsar, no?, a la ciutadania, sabem que la nostra gestió està valorada i reconeguda per una part important de la ciutadania i per tant això va traduir-se electoralment en un increment de regidors. Sabem, i ho dic així, i ho dic en plena precampanya electoral, no?, encara que no és lo habitual dir-ho, sabem que no anem a traure majoria absoluta, creiem que anem a ser el partit més votat, perquè jo crec que com deia, la ciutadania valora molt l'esforç i la gestió que s'ha fet durant aquests anys i que això ens pot situar en una posició que en el recolzament d'un altre partit d'esquerres podran governar amb majoria absoluta. A més, està clar que l'acció de govern desgasta. Per a qui estiga més despistat, dir que vosaltres ara mateix teniu 7 regidors, perquè és bo de quan en quan, i que en l'Ajuntament n'hi ha en total 25. També és una qüestió que és bona, que bueno, no tenim per què saber-ho tots. I, bueno, aquesta enquesta, que jo sé que no teniu, diu que UPyD és probable que entre. Està feta d'antes del tot el fenomen Podemos i d'antes de que allò de guanyem, almenys la que jo sé. Si tens una altra... Jo no parlo d'enquestes. Bé. Bueno, la qüestió és que eixe saló de plenaris, almenys, inclourà un parell de forces més, és molt probable.
Jo no crec També depèn que... molt dels candidats, que encara no Sí, saben la majoria. depèn molt, la veritat és que encara no sabem molts. Sabem que, jo crec que en quant a forces polítiques, tal i com estan en aquests moments, no va variar molt. Jo crec que és difícil que UPyD traga un representant, perquè té ahí a Ciutadans, que Això pot competís, afectar, no? sí, i que, diguem, és el que pot arrebatar-li, no?, aquesta representació a l'Ajuntament També depèn del candidat, d'Alcoi, no? depèn del candidat. Pareixer que, si és qui diuen que serà, pot traure Bueno, un bon resultat, diuen que serà Jorge Sedano, Serrano, ¿no? sí, Vale. podem parlar clar. I jo crec que en aquests moments la gran incògnita és si guanyem, no?, en estos moments, perquè sabem que el Partit Popular va patir un descalabro com no es coneixia en molts anys a la ciutat d'Alcoi. Sabem que Compromís també va acusar una reducció de regidors i de confiança dels ciutadans molt important. I Guanyem, que tenia la possibilitat d'incrementar els representants d'Esquerra Unida, en aquests moments, si no s'aclarissen i no definissin un poc què van a fer i quin és el seu candidat i com van organitzar-se, també pot perdre aquesta oportunitat de creixement que a priori podria tindre, no? N'hi ha encara moltes incògnites a nivell electoral per a poder fer pronòstics i per a poder fer aquestes quinieles, no?, Però això és més i aquests divertit, si números. fora fàcil, no? Sí. Encara que, bueno, pues poder repetir la situació d'un govern en minoria, sempre pensa jo que es pensa en un govern de majoria, són 13 regidors. Es podria donar el que molts diuen la gran coalició, és a dir, podríeu arribar a governar en el PP? No. Es dueu bé, ahí cosetes en feu de quan en quan conjuntes, aixina més o No, menys, no? si repassem els últims 4 anys, podem veure que poques coses hem votat junts amb el Partit Bueno, però Popular deixes coses d'abstenció i... i moltíssimes coses, Compromís i Partit Popular han votat Sí, conjuntament. també. També és lògic, Perquè perquè ells quan es estan en passen WhatsApp i oposició, ja li vas sí, dir així a David Abad quan va vindre. i uno quan acudeix a sala de plens veu les complicitats on estan, no? I les mirades entre Nando Pastor i David Abad pues, expliquen molts resultats, no?, Jo, que si s'han fora alcalde, produït. prohibiria la tablet i el mòbil en la sala de No, plens. jo crec que és bo És una horror, que parlen i que això. arriben a acords i que ho xerren, no? No, no, Però per ells, a la per teva tots, que qüestió ho vosaltres també deixe ho esteu molt ahí. clar. A la ciutat d'Alcoi mai n'hi haurà un pacte Partit Popular-Partit Socialista. Mai. Siga jo candidat o d'ací molts anys, si és un altre. Mai. Aquesta situació és impossible i crec que no és bona per a la democràcia, perquè crec que les postures estan molt clares, n'hi ha una posició d'esquerres, que és el Partit Socialista, i una posició de dretes, que és el Partit Popular, i la gent té que tenir l'opció de triar, però no són posicions compatibles. En Guanyem podria ser, ja ho has dit, en una altra força d'esquerres i en Compromís. Sí, no Ara, tu descartem. sí que saps la llista de Compromís, no? És, Sí, ja ahí sí que ho tenim. està definida. La veritat és que Podria tornar-se a donar un pacte a tres. A mi això de tripartit, aquesta paraula no m'agrada. Un pacte a tres partits. bueno, pot donar-se en les properes eleccions municipals un govern del Partit Socialista en minoria o un partit a dos que sumen una majoria absoluta. Aquest és l'escenari en el que estem treballant. És cert que en Compromís el candidat David Abad és una persona raonable en la que es pot parlar i en la que es pot arribar a acords i crec que ells també tenen ganes i desitjos de formar part d'un futur govern a la nostra ciutat, però ja dic que això estarà en mans dels ciutadans. Sí que tinc clar això, que la voluntat és de ser el partit més votat, de ser el partit majoritari a la ciutat d'Alcoi i depenent dels possibles acords i depèn dels interlocutors, de qui siguen, governar en solitari o governar en coalició. Estaves parlant bueno, pues d'una possible coalició en Guanyem, conforme esteu en Esquerra Unida, bueno, pues en les persones que s'incorporen també a aquesta coalició, i ahir n'hi ha un tema, que és aquesta línia roja. Justament aquesta entrevista, no sé mai en què dia visc, està gravada dijous 26 de febrer. Justament este matí, bueno, no anem a repetir-ho, perquè si voleu, mireu cap amunt i busqueu la notícia en la secció d'actualitat. Bueno, pues, inicieu un contenciós contra l'ATE, contra aquest procediment que ha iniciat la Generalitat per aprovar el Coinnova. Ha aparegut
un informe de la Confederació i a veure si parauleta perquè no la canvin, hidrogràfica de Xúquer, perquè a mi no, aquesta paraula no em vaig gens bé. Ha aparegut aquest informe bueno, pues en una sèrie de raonaments que, bueno, pues que advertixen del perill de contaminació. I aquesta és una línia roja que marca molt clarament ara Esquerra Unida. Si algun dia això s'aprovarà, ells pillarien les maletes, o això diuen. M'imagino que en la pròxima legislatura el tema tampoc estarà resolt, si tenim tema per a mesos i mesos. I està clar que si ells pujaren o no sé, o n'hi haguera un canvi de que no fora un pacte 7 a 2, sinó que fora, per exemple, 6 a 3 o 7 a 5 o coses d'aixes, la qüestió del pacte seria diferent, tindria que pactar en altres condicions, i això està ahí i no va resoldre's. No, en la postura de la Coinova hem coincidit amb Esquerra Unida fins ara i res diu que no vaja... N'hi ha dies d'aixòs de trobar-se bé pel passillo, eh? Perquè mira, en política... No, li heu dit hasta comunistes, pobrets. No. Un dia, que vau dir, esteu en el... Com era? En el... En mi se repicant. Per una raó molt senzilla. No, va estar graciós. Sí, bueno. N'hi ha dues qüestions. Uno no pot estar des que entra un govern dient que me'n vaig i no anar-se'n. Jo crec que uno, quan llança un òrdago, és perquè va a complir-lo, no? No pots estar tots els dies, igual me'n vaig, me n'aniré, i han passat 4 anys i no s'ha mogut ningú. Segona qüestió, xantajes, jo ja vaig demostrar que no acceptava ni uno. Em va passar en Compromís, i a costa de jugar el govern de la ciutat vaig decidir que jo n'hi havia línies que no passava i que el que jo creia anava a defensar-lo fora jugar-me, diguem, l'alcaldia o no. Però quan uno creu en algo o defensa hasta les últimes conseqüències. I una altra qüestió, en el tema de la Coinova n'hi ha qui ha cridat molt i ha fet poc i n'hi ha qui ha cridat poc i ha fet molt. I ahí estan els resultats. Tu eres de segons. Com és? En quin moment claves? Pues mira, a aquestes altures de vídeo la gent diu... Et poso un exemple molt clar. Quan arriben la possibilitat d'informar sobre el projecte del Coinova, n'hi ha dos departaments, que és arquitectura i urbanisme, que informen molt clarament la seva posició tècnica molt concreta en contra, i mediambientalment, que depèn d'Esquerra Unida, no n'hi ha ningú informe en contra del projecte de la Coinova. No fa cap referència ni a l'aqüífer del Molinar, ni als valors ambientals, ni a totes les qüestions que podien plantejar. Ahir és on hi ha l'oportunitat d'oposar-se de veritat des del govern al projecte de la Coinova. I no n'hi ha ni un informe en contra del projecte. Ahir un poquet també és responsabilitat de l'alcalde, diré, sóc el jefe, feu-me cas. Sí, i ahir estan els informes clars i contundents d'urbanisme. No, de medi ambient. D'urbanisme, però al final uno quan gestiona confia en qui delega les seves funcions. I al final n'hi ha uns plaços i quan arriba el moment resulta que un informa que la Confederació és la que té que decidir. Afortunadament la Confederació s'ha pronunciat i ha dit molt clarament que el traslado de l'Espanyola a la Canal suposa un risc per a l'aqüífer del Molinar. I jo el que no puc consentir és que des de València uns senyors en el seu despatx decidisquen que el COI pot assumir a la Generalitat, Valenciana. Que decidisquen des de la Generalitat Valenciana, que decidisquen el senyor Fabra, que el COI pot assumir un risc sense consultar i sense preguntar als alcoyans i alcoyanes si estem disposats a assumir aquest risc. Això és el que suposem i això és el que estem en contra i per això presentem el contenciós. Sí, però bueno, és molt interessant, però aneu a la notícia, ho hem explicat este matí quan gravàvem l'entrevista, no quan esteu veient-la. Però això pot arribar a ser un problema, imagina que l'única possibilitat de govern siga en Guanyem, conforme pràcticament és ara mateixa en Esquerra Unida. Iniciat aquest procés i després d'unes eleccions que bueno, pues que s'ha de tornar a pactar tot, això pot arribar a ser un problema per a que es produïsca aquest pacte i acabi de governar un altre partit de Coinova, que no hagi tret tants no, de boig. Perquè per com deia antes, quan em referia a que n'hi ha un fa molt i crida poc, el primer contenciós qui proposa fer-lo en els termes que es van fer va ser jo.
no va a ser Esquerra Unida. Y el segon contenciós, qui l'impulsa, sóc jo, i no és Esquerra Unida. Per tant, qui més està fent per a defensar el que creu que és millor per al COI, en aquests moments és el Partit Socialista. Qui més crida, segurament no sigui el Partit Socialista, però sí és el que més treballa i el que més fa. Això no serà un problema de conflicte, però vaig a dir-te més. També hem demostrat que quan n'hi ha discrepàncies en Esquerra Unida, discrepàncies sèries i profundes, nosaltres no renunciem a defensar el que creiem que és millor per a la ciutat d'Alcoi per mantenir un acord de govern, i ho hem demostrat en la Rosaleda. Esquerra Unida no compartia la nostra decisió d'executar un projecte per a complir la legalitat que suposarà 425.000 euros per als alcoians, quan la meitat ja ho paga Ortiz, és a dir, que és un cost assumible. I ells defensen un projecte d'un milió i mig, de 2 milions d'euros per a la Rosaleda. Ha hagut una discrepància i nosaltres hem mantès el que enteníem, que era el millor per a la ciutat d'Alcoi, independentment de les conseqüències que això poguera tindre per al govern. Perquè per damunt dels pactes de govern, per damunt de la responsabilitat de govern, està la responsabilitat de defensar la ciutat d'Alcoi, defensar el que creiem que és millor per als alcoians i alcoianes. Duem, millor no ho mire, que són 40 minuts. Tres raons, me deixes que dir en un minut. Tres raons per a les quals, quan comenceu la campanya, perquè ara no estem en campanya, vas a dir-los als alcoians que, bueno, pues que tenen que confiar en tu i en els regidors que van a la teua llista. Bueno, no puc demanar el vot encara perquè no estem en campanya, però si estiguérem, les tres raons són molt clares. Som un partit i presentem un equip de govern que és honest, que no enganya la ciutadania, que promet allò que pot complir, que ha demostrat que per damunt de tot defensa els interessos d'Alcoi i dels alcoians i alcoianes, que està al costat de la ciutadania, que està al costat i escolta i és capaç de prendre les decisions en col·laboració i en companyia de la ciutadania, i és un govern i un partit que no enganya, i que mai enganyarem els alcoians i alcoianes, i que mai farem res que no fem pensant en el que és millor per a la ciutat d'Alcoi. Pues ja m'han analitzat tot. Moltes gràcies, Antonio Francés, i bueno, pues ja sabeu que d'ací una setmana, en 7 dies, més anàlisis ací, en pàgina 66.